Tenia ganes de jubilar-me, bueno, eren sentiments contraposats, diguem. Porto tota la vida treballant i tenia ganes també de disposar de temps. Els primers dies de classe van ser... Recordo els primers dies de classe, l'any 80, a Esplugues de Llobregat. Bueno, estava, la veritat, molt nerviosa, moltes ganes de començar, però molt nerviosa perquè no sabia com me'n sortiria. Que tenia una classe amb 40 i pico d'alumnes, 40 i escaig alumnes, i com que no sabia què fer i era de matemàtiques, vaig omplir la pissarra d'arrels quadrades. He viscut canvis molt forts i molt substancials. Jo he viscut, no sé, com 6 o 7 lleis d'ensenyament. Els meus companys valoraven molt la meva feina, sí. Me sentia molt agraïda amb ells, perquè comptaven molt amb mi. Es notava que estaven a gust ells també amb mi. Sí, reconeixien molt la meva feina, sí. El que penso que ha quedat de mi en part en l'escola és una manera de fer, un estil també de treball i de vida. Penso que tothom és fonamental en una escola perquè això funcioni. Després, els mestres ara seguiran, continuaran, treballaran i la milloraran. L'experiència és el que em va ajudar, sobretot, a compensar una mica la falta d'energia inicial, de l'empenta inicial que tenia com a professor, com a docent, que la vas perdent al llarg dels cursos, una miqueta, la supleixes bàsicament amb l'experiència. Vaig començar amb molta empenta, he continuat amb molta empenta i a aquesta empenta jo li dic paraula il·lusió. He treballat sempre amb molta il·lusió, he fet una feina que m'ha agradat i per tant fins a l'últim dia he estat amb aquesta il·lusió i amb aquestes ganes de fer la feina ben feta. Els millors records que m'emporto, sobretot i bàsicament, és els amics, l'amistat, els coneixements amb les persones, les relacions humanes. És una de les coses que més m'ha emplert i més em motivava a continuar treballant. Després hi ha alumnes que a vegades te venen a presentar la seva nòvia o els seus fills i te venen a presentar i això t'omple de veure que la feina i el treball que has fet segueixen. Els profes que arriben ara ja tenen, ells han rebut ja una altra educació. Aleshores, tots els que arriben ara ja són d'una nova fornada. La seva educació és diferent, els seus plantejaments són diferents i a l'hora de treballar amb els alumnes també tenen, la majoria, una altra manera de treballar. Jo crec que se'n sortiran la mar de bé, i tant. Els últims dies de feina a l'escola, amb molta feina, com sempre. Els últims dies van ser com molt tendres. I vull dir, després vam anar-ho a celebrar. Claustres, festes, acomiadaments, dies especials. Vull dir, recordo els últims dies amb ells molt macos. I la sensació era això, que anava acabant, anava tancant carpetes, anava fent neteja de calaixos, anava fent papers, anava fent aquest traspàs. Per tant, sí, en aquest sentit vaig tenir la sensació que s'acabava tota una etapa. El dia que me vaig jubilar, cada classe me van portar una margarita, una altra una rosa i en un escrit molt xulo, molt maco, molt maco, molt. De cop i volta dius, no em funciona el correu, no tinc cap correu, no tinc cap cosa que contestar. Miraves l'agenda del mòbil, no tinc cap ressenya, no tinc cap reunió, no tinc cap activitat. Inclús deies, el mòbil funciona, se m'ha parat. És una de les coses que més he notat al canviar d'estatus, de situació laboral a situació de jubilat. Sí, tinc projectes nous i projectes que ja estic realitzant alguns, que són viatjar i caminar. I lo estic disfrutant a la meva manera, amb les meves gallinetes, el meu hort i animalets que tinc. Caminar per llocs nous on no he estat mai és una de les coses que més em motiva. No vull perdre el contacte perquè m'he estimat molt l'escola. I molt bé, i sense hora.
Si una cosa em va impressionar de la Cesca és el seu entusiasme i les seves ganes fins al darrer moment. Si alguna cosa destacaria del Joan és la seva gran passió per la feina i sobretot també el seu caràcter i el seu bon humor. El Joan era molt bon company, era un entusiasta. Jo el recordo fins a l'últim moment remenant els PowerPoints, canviant coses amunt i avall, i això per mi era admirable. Jo sempre li deia, Joan, quan sigui gran vull ser com tu, i ell reia, però jo li deia de debò. La Rosario ha sigut 26 anys directora de l'Escola Rubén Darío, on ha fomentat molt la inclusió des del respecte, des de la individualitat i valorant sempre molt el treball i el paper educatiu de la família i de l'escola. Parlar de la Teresa és parlar d'una gran professional i parlar d'ella com a persona és parlar d'una persona entranyable, molt respectuosa i amb un gran sentit de l'humor. La Dolça, la veritat que ha sigut molt bona companya, m'ha ajudat molt amb totes les feines que fem aquí i li desitjo de tot cor una bona jubilació i que cuidi del seu jardí. Bé, un bon mestre, jo diria, és aquell que és capaç d'adaptar-se a les diferents situacions que plantegen els alumnes. Un bon mestre ha de tenir, sobretot, bàsicament, capacitat d'escoltar, parlar amb ells i intentar aclarir i solucionar els dubtes que puguin tenir. Aprendre és transmetre. Saber veure i distingir la realitat dels teus alumnes, saber-te posar una miqueta en el seu paper. Que s'estimi els nens. Primer, que s'estimi els nens. I sobretot creure't que aquells alumnes que tens de davant són el futur del país.